La final del individual de frontó tendrá en Wine como protagonistas Pascual de la Pobla y Adrián de Museros. Dos pilotaris que trenquen per fi l'hegemonia de Lemay y Montesa. Se enfronten dos jugadors complementaris. Pascual, acostumat a jugar davant, es mou amb facilitat en esta zona de la cancha. Té a més una treta poderosa. Adrián, per la seva banda, ocupa normalment la posició de resto a frontó. És per això que té un major domini del rebot. Es veurà, sense dubte, una gran partida.